Falten 29 dies per l'estrena del Dia de Nadal i els membres de l'agrupació teatral La Farsa comencen ja a ultimar els darrers preparatius dels Pastorets, que tornen al Teatre Municipal de Berga amb canvis i novetats. Així van explicar-ho ahir dilluns els nous directors de l'espectacle, Eric Calderé i Marc Coromines, davant dels mitjans de comunicació. El primer dels canvis té a veure amb el vestuari. Els Pastorets d'enguany estrenaran vestits nous. Els actuals daten dels anys 90 i ja havien complert un cicle. Les noves peces, que en alguns casos canviaran l'estètica actual, seran més adaptats a diferents perfils de persones, per tal que tothom les pugui dur. De fet, com a farsa, com a junta directiva, doncs hi ha aquesta intenció de que un paper no puguin ser interpretant més de 3 anys, per tal de poder oferir aquesta rotació que dèiem abans. I per tant, aquests vestits, clar, abans quedaven a la pell, no?, de la persona. Ara, si estem parlant que un paper, doncs, al cap de 2-3 anys ha d'anar fora, doncs evident que la meva alçada i la seva, o el volum, doncs no serà el mateix. Llavors, doncs, hem mirat o hem buscat de fer un vestuari més adient o més adaptat a diferents perfils de persones. Alguns, en algun cas, doncs, no es tocarà el que és el disseny actual, per exemple, el setan, doncs, perquè creiem que és un vestit, doncs, molt solemne, molt bonic, i que en aquest cas, doncs, vam estar tots d'acord en no canviar-lo, però un Sant Miquel i un Lucifer totalment diferents. En total, 10 personatges estrenaran vestuari. Seran el Lucifer, Satan, Sant Miquel, Garrofa, Pallanga, Raquel, Betzebé, així com la Mare de Déu, Sant Josep i Sant Gabriel. Els vestits bíblics han estat dissenyats pel berguedà Martí Canal i la confecció anirà a càrrec de la modista Maria Àngels Busquets. L'altra novetat serà el gran volum de personatges que estaran sobre l'escenari, en total 60, i una vintena s'estrenaran en alguns dels papers de l'auca. Aquesta incorporació ve marcada per la gran quantitat de persones, la majoria joves, que tenen ganes de participar en l'espectacle nadalenc. Gairebé tots els personatges s'han rejuvenit per tal de donar oportunitat a noves generacions. Algunes actrius de l'entitat continuaran interpretant papers masculins, consolidant el camí iniciat l'any passat. Se'ns obre una porta per tal d'incloure tota aquesta gent dins del nostre espectacle. Llavors, doncs, el que passa és, doncs, que s'han de rejuvenir, en la majoria de casos, els personatges, no? Per tant, en aquesta temporada trobarem un Garrofa que acaba de fer els 18 anys, trobarem un Satan que també té 18 anys, en fi, la majoria de papers, doncs, són molt més joves dels que estem acostumats. I llavors mantenint, doncs, aquest canvi, no? Per exemple, doncs, les dues dones que l'any passat van fer un pas endavant, que van marcar un pas a la història de la funció, en aquest cas l'Anna i la Maria Coromines, repetiran aquests dos personatges masculins, que són el Garrofa i el Pallanga, que l'any passat, doncs, va portar, sembla, una mica de moguda, perquè, doncs, dues persones d'un gènere diferent, doncs, interpretessin el paper masculí, va tenir una bona rebuda sobre l'escenari, i aquest any, doncs, nosaltres no vam dubtar ni un minut a poder-ho repetir. Els directors també han explicat que enguany els Pastorets de Berga seran sense música en directe, tot i que l'estrena de la temporada passada va tenir una molt bona rebuda. Enguany s'ha optat per recuperar la banda sonora en registrada per motius tècnics. La valoració va ser molt positiva. El problema és que, bé, també érem conscients que calien certes millores a nivell tècnic, sobretot, i aquests canvis a nivell tècnic, doncs, també impliquen un cost econòmic que des de l'entitat, doncs, no es podia assumir, i, per tant, tot i que la valoració era positiva, hem hagut de decidir que no hi hagués la continuïtat d'aquesta proposta de que hi haguessin representacions amb música en directe. Com us he comentat, degut a aquest valor afegit que agafa l'espectacle quan hi ha música en directe, doncs sí que no és una proposta que descartem, sinó que es buscaran solucions perquè es pugui tirar endavant en els pròxims anys. Aquest divendres, dia 1 de desembre, es posaran a la venda les entrades i els propers dies la direcció publicarà el repartiment dels papers durant les 5 funcions. Les entrades es podran comprar a través de la web elspastoretsdeberga.cat. Reiteren que enguany les representacions en horari de tarda canvien l'hora i seran a les 6 de la tarda, mitja hora més tard que abans. La Farsa convida a tothom a gaudir d'aquest espectacle únic que l'any passat va tancar la temporada amb més de 2.800 espectadors.